Hola, hola, bon dia xiques i xics, com esteu? Avui, així, en plan marujeta, anem a fer un postre ben bo. Un plat de galleta, ràpid i molt fàcil. Necessitarem una batidora americana o de got, encara que ho podem fer amb l'altra, un got per mesurar la llet i un molde per a flam apte per a microones. I també ens farà falta un microones. D'ingredients ens faran falta 14 galletes Maria, 400 de llet, 2 ous, uns 80 grams de sucre, caramel líquid i en este cas afegirem un poc de cacau en pols. Podríem posar cafè o no res. Anem amb la preparació. Començarem posant les 14 galetes en el got de la batidora. Les trenquem un poc. Ara afegirem els 2 ous. Els rentem. Amb el got medidor mesurarem uns 80 grams de sucre. Podríem posar-ne un poc menys, també. Així tenim. Més o menys, ara tenim. I anem amb la llet. 400 de llet. I ja ho tenim. El got de la batidora. I ara, en aquest cas, anem a posar cacau en pols. Un dia podríem posar cafè soluble o no res. Anem a posar una bona cullera. I ja ho tenim, a la batidora. Anem allà. Ja ho tenim tot ben triturat. Ara caramelitzem el motlle. I afegim la mescla. I ho posem al microones 13 minuts a una potència mitja, 450-480 watts. Minuts. En marxa. I ja ho tenim. Ara cal deixar-ho gelar. I ho deixarem gelar bé abans de desmoldar. Ara que el flan ja s'ha gelat, anem a treure-lo del molde. Un ganivet, comprovem que estigui un poc despegat per així, per la vora. Posem la roseta. I posem el pla damunt. I anem a veure.
I així tenim el nostre flan. De bona pinta. Queda un flan ben compacte per la galleta i està ben bo. I ho gaudiu. Bé, espero que us hagi agradat aquesta recepta i que la gaudiu.